La festa major de la Barceloneta ha començat enguany amb un homenatge a una entitat del barri que commemora el centenari, l'Atlètic Barceloneta. Per això se li ha concedit el canó commemoratiu de les festes i se li ha encarregat el pregó al fins ara capità de l'equip de waterpolo, David Martín. He estat molt orgullós de portar la Barceloneta a totes les piscines del món. He estat tota la meva carrera esportiva al club i moltes vegades la gent em preguntava que per què no havia canviat mai. I la meva resposta sempre era la mateixa, perquè aquesta és casa meva. Quan m'ho van dir em vaig sorprendre perquè realment no he nascut aquí, però bueno, com t'he dit, he passat tota la meva vida aquí. Llavors, molt content, un gran honor i espero estar a l'alçada d'aquest barri, no? Un dels elements imprescindibles d'una festa major és el cartell. En aquesta edició, la guanyadora del concurs ha estat una dissenyadora del barri, que ha estat triada per un jurat molt exigent. Van presentar-se com a 15 cartells. Amb ajuda de 2 nens, van triar el cartell i van elegir aquest cartell. El meu cartell el formen 6, i en cada un dels peixos surt la paraula Festa Major de la Barceloneta. Durant 5 dies, els carrers del barri s'han omplert d'activitats per a totes les edats. Las luces de mi ciudad, yo extraño ese resplandor que hace que mi ciudad brille más que el sol. Todos tenemos ¿verdad? Aquí, y lo tiramos aquí atrás y cogemos aquí. Una festa que se celebra des de l'any 1855 en honor de Sant Miquel Arcàngel i que omple el barri mariner de balls, música i tradicions.